Necessitem estabilitat i pressupostos. Estabilitat per poder desplegar l'acció de govern, prosperitat compartida, inversions en polítiques sanitàries, 13.000 milions d'euros en polítiques de sanitat, el projecte de pressupostos que hem presentat. 13.000 milions, president? Ja han perdut 500 milions pel camí i encara no s'han aprovat pressupostos? La consellera va parlar de 13.500 milions. Per cert, una xifra del tot insuficient tenint en compte que l'anterior exercici es van superar de despesa real en salut més de 15.000 milions. I aquests 15.000 milions no recullen totes les demandes que fa el sector de salut. Algunes de les principals demandes són la recuperació del 20% del poder adquisitiu perdut des de l'any 2010, baixar ràtios, una reducció de la jornada, jubilació als 60 anys. Per aconseguir tot això creiem que és indispensable destinar el 8% del PIB a salut, com molts països del nostre entorn. Ara mateix ens trobem molt allunyats. Entenem que no pot ser de cop, però any rere any ha d'incrementar aquest percentatge.